Què passa, Bigfoots? Com esteu? Esteu bé? Espero que sí, que estigueu molt i molt bé. Avui, una recepta d'aquelles per quedar bé, fàcil, ràpida. És que ho té tota aquesta recepta i a més està boníssima. Una recepta de pollastre amb cítrics. Més clàssic que això no hi ha res. Podeu utilitzar pollastre, gai d'indi, totes les carns blanques, li va ideal als cítrics. O sigui que aquesta recepta ja veureu que és una autèntica delícia i facilíssima. Va, ingredients, que m'enrotllo. Cítrics. Utilitzem 3 taronges bones de suc, com aquestes, ecos, ecològiques, que siguin bones. Llimona, pit de pollastre, oli, farina, sal, pebre i sèsam. Jo el tinc blanc, si el teniu negre funciona molt i molt bé també. I uns pa. He tallat unes llesquetes de pa per acompanyament, per això s'haurà de sucar. I vinga, va, comencem, que això és una recepta espectacular, de veritat us ho dic. Vinga, va, comencem. Pits de pollastre, els tenim sencers, l'únic que fem és tallar-lo per la meitat. Veieu? I el posem en un plat. I aquest igual. Tallem per la meitat. Fantàstic. Aquest trosset se m'ha desenganxat del pit de pollastre, no passa res. Una vegada utilitzem pollastre, sobretot rentem bé tot el que tinguem, perquè el pollastre, totes les aus, no són gaire bones crues i poden contaminar i ens poden sentar malament. Vinga, va, que tinc la paella en marxa i m'estic enrotllant. Sal. Salem bé les nostres petxuguetes de pollastre. Pebre. Bé de pebre. I farina. I la farina, una miqueta. No necessitem tampoc empanar o rebossar en excés les nostres petxugues. Simplement una miqueta de farina, veieu? I donem la volta i les freguem unes amb les altres. Això el que ens farà és que ens lligarà a la nostra salsa. Vinga, ja tinc la paella fumejant. Perfecte. Oli a la paella. I cap a dins. Vinga, anem a dorar bé les nostres petxuguetes. Perfecte, donem això al mig. Mireu, que es dorin les nostres petxuguetes, ben doradetes. Vinga, doneu-me 2 minutets per dorar les petxuguetes volta i volta, banda i banda, que quedin ben torradetes i seguim amb la recepta. Mira, mireu com estan les nostres petxuguetes. Ja estan ben trossetes per banda i banda. Perfectes. Mireu. Fantàstic. Ja fan una pintassa. Doncs ara aquí anem a afegir les nostres cítrics. Aquestes taronges espectaculars. Les taronges són un producte de tot l'any. A l'hivern són excepcionals, però realment la taronja aguanta tot l'any i tenim productes de taronja tot l'any. Aquestes són ecològiques. Sempre que proveu producte ecològic de proximitat, més bo i més saludable. Vinga, doncs, canya aquí. Vinga, ja tenim el foc a tope.
simplement exprimir amb les mans, sense por. Exprimint totes les nostres taronges, ben espremudes. Sense màquina, sense exprimidor, sense res, amb les mans. Vinga, aquí està, ben xafades, ben espremudes. Fantàstic, mireu quant de suc. A la recepta us poso 4 taronges, però aquestes taronges són tan espectaculars que amb 3 taronges ja n'he tingut de sobres, mireu, mireu, mireu. I si cau algun trosset, o voleu tirar algun trosset, fantàstic. Donarà aquesta textureta tan bona. I la llimona. Igual, vigilem que no caiguin pinyols i cap a dins. Tota una llimona. I mireu. Tot això de fer xup-xup aquí dins i anirà absorbint tots aquests gustos de la llimona, dels cítrics, es anirà espessint per la nostra farina i ens quedarà espectacular amb aquest suquet. Una salseta lliganeta espectacular. No hi ha cosa més fàcil que aquest plat. És que no hi ha plat més fàcil que aquest. És que no n'hi ha. 2 minutets de xup-xup-xup-xup. Vaig a buscar la farigola, que me l'he deixat. Agafo 2 branquillons de farigola i la posarem al final aquí. O sigui que li deixem 2 minutets que vagi fent xup-xup aquest plat. Oh, ja em puja tot l'olor cítric. Oh! Que bo! Que bo! 2-3 minutets i seguim. Mireu, ja tinc aquí la meva farigola, he portat romaní. Les espècies sempre les que vulgueu. En aquest cas li posaré farigola. Però podeu posar romaní, podeu posar farigola, podeu posar el que vulgueu, el que tingueu. O no posar res. Però si donem aromes sempre està millor. Mireu, la salseta ja comença a espessir. Estem com a meitat de cocció. En total seran uns, no ho sé, uns 8 minutets com a molt, entre una cosa i l'altra. El pollastre, les aus, no va bé que estiguin molt crues. Sobretot el pollastre millor que no estigui cru, perquè ens pot sentar malament, pot ser indigest. Però això sí, tampoc ens passem de cocció, perquè llavors són aquells pollastrons secots i això. Però mireu, ja està espessint molt bé la salsa. En 2 minutets, això, ja ho tenim. Molt bé, mireu, tant li vaig rojant per sobre. També els anem girant, els nostres trossos de pollastre, perquè vagin absorbint tot el gust, perquè es vagin coent totes bandes igual. Buah, és que té una pintassa, això, és que té una pintassa. Buah, moment de posar la nostra farigola. Simplement la traiem d'aquí una miqueta, que no, els branquillons que no vagin a dins, perquè si no ens tenim una branca, és com difícil. Una miqueta de farigola. Li podeu posar al final de tot, si voleu. Li podeu posar el romaní, també li podeu posar al final de tot. Nosaltres li posarem ara una miqueta i després li posarem una miqueta més per decorar. Avui emplatarem el plat de l'ull. I veieu, ja està tenint la capa aquesta. Oh, això és el que busquem. Mireu, aquesta salsa espesseta. I mireu el pollastre, ja es fa la capeta aquesta. Mireu quin espectacle. Mireu quin espectacle! Això ja ho tenim. Vinga, sí, que t'hem sentit, que estàs protestant. Vinga, ara sí. Vinga,
canyita, un minutet més i ho tenim. O sigui que això ja quasi ho tinc. Abans d'acabar el plat et dona temps de subscriure't al canal. Subscriu-te al canal, dona-li la campaneta i així estaràs avisat de totes les receptes que fem. I, sobretot, a baix, a descripcions tens tota la recepta, tots els ingredients i al final del vídeo també us ho poso. O sigui que no fa falta que estiguis apuntant. A baix o al final del vídeo tens tots els ingredients que necessitem per la recepta. I si hi ha algun element que veus que no el tens a casa o així, també a la descripció et deixo una llista de tots els utensilis que vaig utilitzant i així si us agrada algun sempre teniu un link que podeu anar cap allà. Doncs mireu, això ja ho tenim. Ja se'ns està caramelitzant el fondo de la paella. Aquest és el moment que ja el tenim llest, perquè el que no volem és que s'enfosqueixi la salsa. Ho parem, li donem 2 voltetes. Mireu, quin espectacle. Quin espectacle. Moment d'emplatar. Vinga, faig net i emplatem. Molt bé. Ja tenim el plat aquí, jo estic salivant, estic salivant. Mireu, agafarem un trosset de pollastre, agafarem la nostra salseta, veieu per què el pa, no? Ja ho veieu, no? He agafat un pa, és un pa com integral aquest, que et donarà com una textura també, un sabor així com més torrat. Sèsam. El sèsam ens donarà aquesta textureta i aquest toc aromàtic, atorrat, que li va tant i tan bé al pollastre i sobretot a la taronja. Posem sobre la nostra paella també. Una miqueta més de romaní. Farigola, perdó. Un rajolinet d'oli. I mireu quina grassa. Vaig a provar aquesta baralla. No tinc ganivet, però utilitzaré gros. Per això no puc esperar. Mireu quina textura. Fantàstic. Oh! Quin espectacle. Quin espectacle. Un platàs. Oh, que bo. Se m'infla tot això d'aquí amb els cítrics. Oh, que bo. Amb la farigola, el sèsam. És com una combinació d'aquelles com perfectes. I veieu que amb zero complicacions. Realment és un platasso. És un platasso. És que no puc dir res més. Més fàcil que això, quasi no hi ha res. Us convido que el feu a casa, que si el feu ens etiqueteu a xarxes socials, que estic a Instagram, Twitter, tal, bla, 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 les teniu totes, ens etiqueteu allà amb el plat, que ens farà molta il·lusió. Jo